L'afiladora ha acollit la primera trobada entre diferents col·lectius amb l'objectiu de construir un projecte conjunt similar al d'un Ateneu, autogestionat i impulsat des de la ciutadania. En forma d'assemblea oberta, aquesta primera trobada ha servit per posar en comú les reflexions de les diferents entitats. És com una primera trobada cap a la gent que no forma part ara mateix del projecte, però que podria formar part d'una base social a l'hora de construir un espai com un Ateneu. Aquí a Granollers, que es troben a faltar espais autogestionats des de la base, en la qual poder fer cultura d'una perspectiva combativa i també que serveixi com un punt de trobada i d'eixarxament entre diferents col·lectius que ja existeixen i que estan proposant alternatives a la ciutat que tenim ara mateix. Segons els mateixos impulsors, la construcció d'aquest espai en format d'Ateneu entendria la cultura com un element de caràcter polític i seria el nexe d'unió entre els diferents col·lectius que ja treballen a la ciutat des d'una perspectiva social. Trobàvem a faltar des de feia temps un espai autogestionat a Granollers, sobretot arran de l'experiència de l'allotjament de Calencant de l'any passat. Trobàvem un espai que fos combatiu i que entengués la cultura des d'una perspectiva combativa i de caràcter polític, sobretot a nivell actualment a l'Estat espanyol, on fins i tot la llibertat d'expressió més simple d'un cantant de rap és perseguida. Però alhora també enteníem que, tot i que hi ha molts col·lectius i plataformes que treballen políticament a Granollers i d'una perspectiva social en defensa de l'habitatge, pel medi ambient o per alternatives de consum diferents, creiem que faltava com un element que fos aglutinador, que fos referent i punt de trobada sobretot. Prop d'una trentena de persones ha assistit a aquesta primera trobada que ha acabat amb un sopar popular al mateix local.